que ens hem de proporcionar nosaltres les peses, sí? Que si no, no en tenim de peses aquí. Estudiar una miqueta què hem fet. Un pal d'escombra fregona, el que vulgueu, i 2 ampolles amb nansa per poder fer nosaltres la pesa, la barra. D'aquesta manera vam fer les sentadilles, vam fer totes coses amb pes. I el que vulgueu per les mans, sí? Tant és una cosa com una altra. Poden ser llenties, cigrons, arròs, sucre, farina, ampolles, el que vulgueu que hi hagi pes. Sí? Molt bé. Doncs avui farem una classe, no serà cardio, no serà en plan de que costó no sé, no puedo, no. Una classe dura d'exercici, però de cardio no en farem. I Xams, et quedes aquí, te la faré tu i faré 1, 2, mira, són 4 quilos. 4 quilos, més o menys, no? Molt bé. Doncs vinga, començarem. Hola, què tal? Què tal? Això va bé avui? A mi em fa una por que no vagi bé. Això va bé? Funciona? Hola, hola, què tal? Funciona? Bueno, espero que funcioni. Si no funciona, truqueu al telèfon de la Jordina m'ho dirà. Vale? Molt bé, doncs anem a començar. Heu preparat les coses? Una mica de pes, una mica de tonificació. Avui farem una mica de tonificació, d'acord? Tonificació i abdominals. Sí. Vale? Molt bé. A ver, ya, cariño. Tú te vas a poner aquí. Porque si no, mira. Mira, 4 kilos. Mira, mira. 1, 2. No va malament, no va malament. Aquí. Molt bé. Doncs a veure, jo vaig a col·locar això aquí davant. I anem a començar fent marxa. D'acord? Vinga. Una mica d'escalfament, al principi, abans de començar el pes. Sí? Vinga. Aixequeu bé els peus al terra, els genolls ben amunt. Aquesta pluja que cau, espero que trobeu aparcament per la classe. Mira, una de les avantatges de fer-ho a casa, que no hem de buscar aparcament per anar al gimnàs. S'han de buscar les coses positives de les circumstàncies. I el negatiu, caca, va. Vinga, anem fent aquest moviment amb els braços, perquè així els anem posant en forma para. Venga, vamos, vamos. Ah, ja l'he descoordinat jo, Ara tots dos, amb les palmes cap a baix i pressionant una miqueta quan anem a baix. Amb força, amb resistència quan anem a baix. Sí? Ara feu cadira, estigui proper a la cadira que farem servir la cadira per fer les peses, Deixant si la veiéssiu serà com una estàtua, s'ha quedat així. Pots seure, No sé pas, diria. Els otros. Que en aquesta casa hi ha els otros, també. Anem a creuar els braços. Anem a fer el moviment de les tisoretes.
una mica més amunt. I ara una mica més a baix. I ara una mica més a baix. I ara aguanta aquí. 1, 2, 3. Separem una mica les cames. I ara anem a pujar. Dreta, esquerra, dreta, esquerra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vale, queda aquí i anem cap al genoll contrari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ara els dos braços, obro i tanco. I anem creuant. I el pots fer una miqueta d'amunt i avall. Vale? Aquí. Ara amb tots dos cap a un costat i cap a l'altre. Sempre al centre. Centre. Estem preparant, sobretot braços, per començar després a agafar el pes, Queda baix. Anem fent aquest moviment. I turi-turi. I ara anem a baix, flexionant les cames, a baix, amunt. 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 Molt bé. Vinga, amunt. I ara rotació. Treballeu bé l'espatlla. I anem a canviar de costat. Uepa. Ja tots dos. Obre, obre, obre. Ara, tanco i obro el pit. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ara aguanta darrere, recol·loca les colzes i treuen enrere les colzes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Molt bé, marxa. I ara agafem les ampolles petites. Vinga. Vale, anem a començar aquí. I anem a fer només els braços. I aniran davant darrere amb el pes que haguem agafat. Per treballar una miqueta de pes. I ara hem fet tots dos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ara aguanta davant i obro i tanco. 1, tanco. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansa un moment i torna. Vinga, amunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, baixa i torno a fer-ho. Amunt. 1, 2, 3,
10, perfecte? Vinga, aquí. Anem a estirar el braç dret cap a l'esquerra. I anem canviant. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anem a fer els dos a la vegada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tots dos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Vale, deixem les ampolletes i anem a agafar ja el peso gordo. Ben, aquí. Col·loquem les mans, les palmes cap amunt. Vale? I anem a flexionar les cames i pujar. Una. Els colzes intenteu que estiguin enganxats, que no se separin gaire del cos. Vale, aguanta. Vale, separeu una mica el pes. A veure si posar les mans a dins. Intenteu que no caigui cap enrere, Ai, ai, ai. Espera. No m'agrada. És igual si s'ajunten, no passa res. Això són invents casolans. Però bueno, amb invents casolans fem exercici igualment. Vinga. 1, flexiona. 2, 3, les palmes cap a dalt, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Torna a baixar. Jo estic mirant de mirar com ho podem fer. Una mica complicat, Bueno, és igual. Va, tornem-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Ara mireu, em posaré de costat. Vale, ara les mans cap a baix. En vez de cap a dalt, cap a baix. Vale? Aquí. Sí? I ara traiem el pompis cada vegada que baixo el cos, separant una miqueta els braços. 1, 2, 3, 4, la panxa ben apretada, 5, 6, 7, 8, 9, i ara aguanta baix. Aguanta aquí. Vale, puja. I ara tanco una miqueta les cames i vaig cap a baix. Una i puja, a mig camí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aguanta baix, relaxa aquí per relaxar una miqueta les lombars, estira, treu el pompis i torna a pujar. Torna a fer el primer, amb les cames, vale? Sentadilla i braços. I 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ara baixem, juntem una mica les cames i a baix. 1, 2, 3, deixa caure tot el pes. 4, 5, 6, 7, 8, 9, el 10 queda baix. Flexiono les cames i trec el compis per estirar una mica les lumbars. Molt bé. Vale, última vegada. Obrim les cames. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ara ajuntem una mica i baixem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, baixa, baix, flexiono cames, trec el compis, allarga les lumbars i pugem a poc, amb rodó. Molt bé, obro cames, flexiono cames i ara anirem amunt i avall. Una i baixo fins a l'alçada del pit. D'acord? Les cames tota l'estona doblegades, amb el que 10 parem i continuem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, descansa un moment i ho tornem a fer. Vinga. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Oh! Tornem a fer, Som-hi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte, descansa un moment i anem a fer només l'espatlla. Cames estirades i una mica obertes. I anem a fer amb l'espatlla el moviment de no ho sé, no ho sé. Sí? 10 vegades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, movem el cap per tornar-ho a fer. Vale, molt bé. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, relaxa per tornar-ho a fer. Vale? Som-hi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Vale, anem a deixar les ampolletes aquí i ens anem a col·locar a la cadira. Les ampolles aquestes també a mà, per
per si després les agafem, que sí que les agafarem. Molt bé. Bueno, ara agafem el pal gran, vale? Hem de vigilar que les ampolles es van movent, Vinga, aquí. L'esquena recta i el que farem és passar per darrere, com si estiguéssim a la màquina de l'esquena, vale? I farem aquest. Una, a poc, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, farem. I ho tornem a fer. Sobretot, ha de passar per darrere sense tocar i deixareu les ampolles. Sí? L'esquena recta. És igual que si estiguéssim al gimnàs, amb les màquines, igual. Ha de dir al jefe, no cal gastar-se tants diners. Mira, ja tenim la màquina. Veus? Som-hi. Una. 2. Millor a poc i ben fet, que de pressa i mal fet. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. Vale? Molt bé. Avancem. I ho tornem a fer, d'acord? Aneu fent vosaltres que vaig a corregir una cosa que estic veient que no està bé. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no, igual, 7, 8, 9 i 10. Vale, relaxem. Molt bé, movem l'espatlla. Aquí. Vale. Ara farem. Imaginem que estem a la màquina, vale? Amb el pal aquest que hi ha, amb la barra, per fer esquena, i anem a fer aquell moviment que tira l'esquena cap enrere. Sí? Doncs agafem el pal, tirem el cul cap enfora i fem aquest moviment. 1, i me'n vaig una mica enrere, apretant bé la panxa, i torno al lloc. 2, i torna. 3, i torna. 4, i torna. 5, i torna. 6, i torna. 7, i torna. 8, i torna. 9, torna. 10, torna. Vale? Una altra vegada. Amunt. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale? Descansa i ho feu vosaltres ara. Em sembla que he corregit el que no era. Ja! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Descansem. Vale, col·loquem aquí i ara anem a fer els talons. Treballarem els bessons, aixecant els talons. Amb el pes aquí a les cames, l'esquena recta, i anem a fer aquest moviment. Tot i que tenim pes a les cames, amb les mans apretem cap a baix. D'acord? Vinga, i 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I farem exactament el mateix inclinant una miqueta el cos. Separem aquí els braços, els colzes amunt. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10 més. 1, 2, 3, resistim sobretot la baixada. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara col·loco la barra darrere, apoyat a l'espatlla, no al clatell. Aquí. I aixequem. I anem a fer la cintura. Les mans aquí, perquè així les ampolles, a part que és la col·locació correcta, les ampolles no sortiran volant. I farem aquest moviment. Ens hem de deixar portar el cos per la mateixa inèrcia. Sí? I anem fent. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, seguem un moment, us explico una cosa. Si fent aquest moviment us fa mal al coll, és que el pal el teniu a les cervicals. Heu de baixar més. D'acord? Ha d'estar el pes al trapeci. Aguantem el trapeci. Sí? No ha de fer mal. Si ens fa mal, no el fem. D'acord? Fora. Baixeu els braços, el pal, i amb les mans a la cintura feu el mateix, però sense posar-los així, perquè hi ha gent que pateix a les cervicals i en aquest moment els hi fa una mica de molèstia. D'acord? Vinga. Tornem. Bé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I ara anem de costat. 1, 2, 3, 4, apreteu bé la panxa cada vegada. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Seguem i el tornem a fer. Mireu d'agafar d'alguna manera les ampolles que es mouen molt, que no es facin cops. Tornem. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, ja està bé, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte? Molt bé. Seiem i fora el pal. I ara, aquest moviment que hem fet per treure és el que farem ara com a exercici. Col·locar i treure. Va. Vinga, i col·loquem i traiem. 1, fins a baix. 2, fins a baix. 3, fins a baix. 4,
fins a baix. 5, fins a baix. 6, fins a baix. 7, fins a baix. 8, fins a baix. 9, fins a baix. I 10. Molt bé, relaxem. Molt bé, deixem l'Oliver no té veu i agafem les ampolletes. I ara anem a fer els pectorals. Anem a obrir i tancar. Farem obrir, tanco, obro i baixa. Sí? Sentats? Que estem molt bé així sentats. Vinga. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 6. 1, 2, 3, 7. 1, 2, 3, 8. 1, 2, 3, 9. 1, 2, 3 i 10. Vale, relaxem. Ara obrim i dobleguem i estirem. D'acord? Vinga, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bé, relaxem l'espatlla. Relaxeu perquè anem carregant i s'ha d'anar relaxant. Sí? Molt bé. A veure, Oliver, no sé el que teniu a les mans. Si teniu peses, perfecte, s'anirà molt bé. I si teniu ampolles, ja ho veurem. Agafem aquí. Bueno, si no hi ha la manera d'aguantar-ho, fem així. Aguantem, perquè si no es caurà. Ara, mira, sense la roba no cau. Vale? I anem a fer aquest moviment. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale? Vinga. Desnudaros! Altra cama. Aguanta i puja i baixa. 1, 2, 3, 4, apreta la panxa. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Tornem-hi. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, i ara anem a fer bé les dues cames per treballar els abdominals, vale? Però em pesa encara una miqueta més. Dues coses, una pot funcionar, l'altra pot explotar l'ampolla, l'aigua, en fi. Poden passar mil coses, anem a provar-ho. Les coses s'han de provar, si no es proven, vale? Vamos allá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Què? Bé, no? Doncs va, tornem-hi. Tornem-hi. Vostè, jo m'he ajudat, una mica, m'he posat les mans aquí sota i m'ajuda una miqueta amb les mans, Vamos allá. Vamos a volver a intentar. A ver qué pasa. Vamos. Mans, ja. 1, 2, apreteu la panxa quan pugeu. 3,
5, 6, 7, 8, 9 i 10. Oh! Divina, divina! I ara tornem a agafar l'invento de TV. Seiem a la cadira. Ara fem el palet i agafarem més. La intenció, aixecar-nos i la de baixar. Sí? Com que ho fem seguit, quan baixem no cal que... Ai, no. Vale, és una mica i tornar a pujar, una mica i tornar a pujar. Vale? Vamos! Agafeu els pals, no soneu, carinyo. Agafeu els pals. Vale? Vinga, amunt i a baix. Això em recorda aquests cursos que fan els campionats. Aquí, un. Vinga, 5. Els colzes amunt, 6. 7. 8. 9. I 10. Bé, no? Vale, ho tornem a fer, No sé quin pes us heu posat, però vamos, que aquest exercici amb pes, millor. Sense pes està bé, però si teniu bastant pes, perfecte. Tornem, Hem de posar cara d'esforç. 1 i 2 3 4 5 6 7 8 9 i 10. Ara ho farem amb dos temps, tant per pujar com per baixar. Sí? És a dir, 1, 2, 3 i 4. O sigui que marqueu-me bé les pauses per poder posar encara més resistència. Vinga, va. I 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 6. 1, 2, 3, 7. 1, 2, 3, 8. 1, 2, 3, 9. 1, 2, 3 i 10. Ai, molt bé. Relaxem. Tirem una miqueta la cintura. Molt bé. Ara tenim les ampolletes, les peses, el que sigui. Separem una miqueta les cames i anem de costat. Una, agafa, vale? Tota l'estona agafem les peses i anem de costat. Per treballar bé, els abdominals s'han d'apretar. Si no apretem, vale? Vinga. Els braços com un avió. 4, 5, apreteu, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. I ara,
vaig d'un costat a l'altre. I una, puja, dos, puja, tres, puja, quatre, puja, cinc, puja, sis, puja, set, puja, vuit, puja, nou, puja i 10. I ara, una, dos, les peses aquí, aguantant, els braços a dalt. I anem contrari, torsió de la cintura i la cama doblegada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esquerra ben recta. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, tornem a fer. Sobretot, l'esquena recta, panxa forta. Sí? El pes aquí i és el cos el que gira a buscar el genoll de l'altra cama. Aquí i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale? Aquest sí que es nota una miqueta, ho noteu o no? El primer, el segon, el tercer, no estic fent res, quina tonteria. Però després es va notant, per tant, ens anem a fer. Vinga. A veure, un moment, perquè... Vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé! Ara ens col·loquem aquí, l'avantbraç apujat. I ara anem a fer aquest moviment de bíceps, vale? Però controlat. El braç està controlat tota l'estona i anem combinant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ja ho fem els dos a la vegada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale. Ara anem a agafar... Hola! Està vestido. Anem a agafar una de les grosses. Vale, per treballar els tríceps amb una miqueta més de pes. I ens col·loquem així, que l'esquena sigui lliure. I ara el que farem és tancar bé l'ampolla. Un dia d'aquests em dutxaré, faré com el paisatge. Aquí. I ara què farem? Aquest moviment. Agafem així, veieu, per aquí. I fem 1, 2, intentant els colzes tancar el màxim possible. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. El tornem a fer. Ja ho he entès bé. Si jo faig aquest moviment però els colzes no els tanco, estic fent alguna cosa, però no estic fent res. Has d'intentar tancar el màxim possible per treballar bé els tríceps, d'acord? Sí? L'esquena recta i tornem-hi. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Sí? Relaxeu bé l'espatlla, que aquest carrega una mica,
Molt bé. I ara agafem la cadira així, tal com estic, i anem a fer, sense pes, aquest moviment. Estiro i col·loca. Sí? Vale, 10 vegades. 7 i 1, 2, 3, 4, 5, apreta, 6, 7, 8, 9 i 10. I vaig a canviar. Vale? I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara, talleu els dos pals. I anem a provar a veure si entra el pauet. Descalceu-vos. Anem a provar de fer-ho amb el que teniu. Si no pot ser perquè el que teniu a mà no va bé, penseu de pensar en algun artilugi que us pugui anar bé amb el que faré jo ara. Perquè un altre dia, quan jo digui pes, per exemple, exercicis de terra amb pes, també puc fer peus. Us en recordeu un dia que vaig fer el pauet i molta gent em deia a mi no m'entrava el peu. Vale? Es tracta de fer... Tinc un agujero en el calcetín! Això que són nous. Vale, aquí. Vale, es tracta de fer això. Sí? Entra. Anem a fer primer un i l'altre, així ho controlem una mica, que si no... Vale? Clar, què va millor? Va millor gran. Veieu? Mireu. Les ampolles grosses tenen la dansa més gran. Per tant, aquí sí que m'entra bé el peu. Veieu? Mireu. I ara amb aquest moviment jo puc treballar molt, estic treballant moltíssim la cama. D'acord? I si faig exercicis al terra amb la cama estirada i aquest moviment, el quadríceps el treballarem molt. Per tant, jo us aconsello que us busqueu el detergent gros i el tingueu preparat per al dia que jo digui exercicis de terra amb pes. Vinga. Anem a fer aquest. 1, i estiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Qui ho hagi pogut fer ha notat, Com treballem, anem a fer l'altra cama. Oi, quina vergonya, m'ho forat! Ara, dobleu i estiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, avui només farem aquests perquè ja els farem un altre dia ben fets. Heu d'intentar, anem a relaxar les cames mentre us explico, que tot això que tinc cap aquí, jo sempre ho tinc a prop. Per a l'hora de dir, comencem la classe. Ai, que no m'he oblidat d'agafar. Pam, l'agafo. Vale? O sigui que tots els artilugis que fem servir per les classes, intenteu tenir-los a mà. Sí? Jo, per exemple, aquests detergents són d'aigua, són verds, no són detergents de la roba. Vale? Anem a fer aquí. Vale, i ara ja anem a estirar la miqueta i com que hem fet molts braços avui, les cames de la descansem i agafem i relaxem aquí. I estirem aquí. 1, 2, 3, 4, vaig intentar buscar una altra música, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. También per relaxar la bona música, si no... Vinga, i 1, 2, no sé fer multifarra, 6,
8, 9 i 10. Vale? Ara agafem aquí i empenyem. Vale? La mà posa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ara l'altre. 1, feu, 2, feu enrere, 3, de tot l'estirament, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Relaxa aquí, relaxem l'espatlla. Still craving your kiss. Now I'm longing to linger till dawn, dear. Just say Agafem les mans i estirem cap endavant. Cap amunt i com si ens pengéssim, com si ens agaféssim per dalt, ens pengessin com un fuet. Ja deixem anar, a poc a poc. Vale, i ara estirem les cames, col·loquem l'avantbraç a la cadira i estirem. Still craving your kiss. Yeah, I'm longing to linger till dawn, dear. Just saying this. Molt bé, ara jo estic apujada aquí amb les mans, vale? A la cadira. Ara agafo l'espatlla, col·loco l'espatlla, dreta, esquerra, m'és igual, a baix, aquí. Estirem el braç, les cames estirades. I ara anem a fer l'altre costat. Notem l'estirament, es nota. This can't be love because Vale, pujant. I anem relaxant. Molt bé. I fins avui. Hem acabat. Espero que hagueu treballat força amb el que tingueu a casa i recordeu això, tenir-ho sempre a mà, totes les coses, d'acord?